Durant el confinament vaig trobar una foto de la Dolors Aleu i no sabia qui era, però la veia molt mudada i vaig averiguar una mica per internet qui era i vaig llegir la seva tesina, que és un document molt curt, i em va semblar molt feminista, molt divertit i molt revolucionari, i vaig decidir que fer una mica més de recerca i proposar fer un llibre sobre ella. El que volíem fer quasi un llibre objecte, que fos molt atractiu, que no es veiés com una biografia convencional, acadèmica, avorrida, sinó que et cridés l'atenció com a objecte i després descobrissis que era una biografia entre cometes, perquè no és ben bé una biografia. I l'altre, que jo sempre faig servir colors molt vius, sí que el que vaig fer és portar, jo he fet visuals amb músics, portar una mica el llenguatge de les visuals a paper, perquè vaig tenir molta sort que em veu deixar fer bastanta experimentació i ha sigut bonic, la feina ha sigut molt bonica. El seu diari fictici va ser una idea per fer un llibre molt fresc i molt accessible per la gent jove, i el procés va ser una mica complex, perquè vaig haver de relacionar moltes dades d'actualitat i d'ella i del poc que queda d'ella, perquè queda molt poc, i s'ha de destriar una mica el que és veritat i amb el que s'ha inventat una mica d'ella. I sobretot perquè el públic que ens interessava inicialment era un públic juvenil, i aquest públic no està tan acostumat avui en dia a llegir totxos, i era per fer-lo més proper. Jo crec que el que podem aprendre de la vida de Dolors Aleu és que si vols fer alguna cosa ho fas, que els aliats són tant homes com dones, que s'ha d'anar molt amb cuidado amb les malalties de transmissió sexual, que hem d'estimar el cos com és, el cos de la dona especialment, però tots els cossos, i que la vida és curta.